passa, Camp Nouers? Com esteu? Benvinguts una setmana més al canal, benvinguts una altra setmana a veure les obres del Camp Nou, a veure totes les novetats, i és que avui la cosa està que bull, ja veureu, hi ha moltíssimes cosetes que van avançant molt i molt ràpid. Tots els tractaments superficials de les zones dels accessos, com estan impermeabilitzant-les, la velocitat és espectacular. També per la zona de tribuna, la part que tenim entre la botiga i el diamant que tenim més cap a la zona de Gol Sud, que ja està totalment finalitzat i que estan utilitzant el sostre de magatzem, estan fent també tota la part dels accessos. És una passada, la veritat és que convido a quedar-vos avui perquè és un vídeo bastant divertit. He tingut també un problema allà amb un agent de seguretat que no em deixava gravar, però bueno, m'he enfadat una miqueta, però el just, ho veureu després del vídeo del balcó. Així que, si us quedeu, doneu-li al like, compartiu el contingut i ara anirem a començar, com cada setmana, des del balcó. Gaudiu el vídeo d'avui perquè val molt la pena. I aquí estem, començant amb la panoràmica. Abans d'anar fixant-nos en tots els punts on hem anat veient durant tota la setmana novetats, perquè estem avançant i molt ràpid. Ara anirem repassant, sobretot pel tema a llocs estructurals i també per la zona del pàrquing, aquesta zona de la dreta, que ja veiem més gris que una altra cosa, ja veiem com no queda terra pràcticament per treure, com arribem fins la cantonada de Gol Nord. I ara anirem repassant també la zona on estan fent els tractaments superficials. I començarem per aquí. Avui començarem per la base de l'estructura. També estan col·locant molts nous pilars, moltes noves encavallades, però per algun lloc hem de començar. Així que comencem per aquí. Comencem per la part del pàrquing. Ja veieu com des d'aquesta perspectiva pràcticament ja no tens la sensibilitat de veure els diferents pisos a simple vista. Sí que veiem com han col·locat aquesta bastida, com van trenant a poc tota la ferralla necessària per anar fent aquests murs, i en cosa d'unes setmanetes veurem com els comencen a formigonar. És una passada, ja han col·locat tot el material, tot el ciment, tot el formigó que havien de col·locar en aquesta zona. Sí que és veritat que aquí, en aquesta cantonada, encara tenim un tram prou important sense formigonar. Després, quan anem a donar la volta per la part del carrer, podrem donar-hi un cop d'ull. Però aquí tenim tots aquests treballadors com van col·locant tota la ferralla necessària per fer enfilar aquesta paret fins a la planta número 0, i pensem que parteixen des de la -2. O sigui, probablement hem de veure on comencen a muntar aquest nou pis. Ja et dic, estan col·locant tota aquesta ferralla perquè dintre de poc hauran d'anar col·locant totes les bastides necessàries per començar a col·locar els puntals i tornar a repetir aquesta execució que ja hem vist durant a moltes aplicacions. De fet, és la mateixa execució que van fer per fer aquest sostre tan preciós que després tornem cap aquí. De fet, encara tenen alguns treballadors retirant els panells d'encofrat per les zones inferiors, però ja hi tornarem. Primer acabem de repassar aquesta cantoneta del pàrquing. Aquí veiem com estan treballant de valent per anar fent créixer aquesta paret. I mireu com està mullada tota aquesta zona, tot el formigó que ja han posat, tota aquesta base del pàrquing de la planta -2. Aquí comença altre cop la ferralla, i a mesura que anem avançant veiem com tenim alguns pous de ferralla bastant més acabats, no? Potser en aquests d'aquí han tingut algun problema o prefereixen anar enllestint aquests que queden més per la zona central de la part del lateral. Veiem com va creixent fins pràcticament ja al Gol Nord. Veiem com aquest tram també està ple de ferralla. Si algú sap per què estan fent aquestes execucions així separades, sembla, no sé si hi ha algun patró, jo diria que no, però sí que és veritat que, veieu, aquí tenen algunes ferralles acabades, en aquesta part també les tenim, i en alguns punts intermitjos els tenim buit. Així que si sabeu, ja ho sabeu, deixeu comentaris, aprenem tots junts i anem fixant-nos, i com a poc, quan anem arribant cap a la part de Gol Nord, encara queda bastant terreny per treure. La veritat és que ja pràcticament en queda molt poc, aquesta cantonadeta, que també després quan estiguem
allà a prop, en aquest forat, diria que és justament aquest forat d'aquí, que és el que ens deixa veure, intentarem apropar el mòbil al màxim possible sense passar la reixa, a veure com està quedant aquesta zona d'aquí, tot el material que tenen a les plantes inferiors del pàrquing i com van quedant aquestes disposicions. Aquella zona, que si us recordeu, mireu quina de cascos blancs, sembla que facin visites guiades, quines èpoques a les quals estava ja ple de ferrallistes creant les armadures que després col·locarien als pilars i a totes les estructures de sostres i, bueno, altres parts de l'estructura. La veritat és que fem uns mesos enrere, mirem vídeos d'uns mesos enrere i ens fem conscients de la magnitud que hem anat aconseguint amb tan poc temps. Doncs bé, anem a fer una mirada per aquesta zona. També allà a l'esquerra sabem que estan, mireu, com a través de la grua veiem tots aquells puntals, d'acord? I aquella estructura de panells d'encofrat. Això és perquè en aquella part ja estan també fent créixer un d'aquests accessos diamants, que quan donem la volta també el podrem veure. També probablement hauran acabat de retirar tots els suports i les bastides col·locades a l'accés de Gold Nord, d'aquell diamant que estan realitzant a Gold Nord. I aquí tenim la quantitat de material que encara hi ha per aquesta zona del pàrquing. Com sempre hem comentat, encara hi ha una munió d'escales espectacular a totes aquestes zones, que veiem com s'alcen aquestes ferralles, no? Que són l'inici d'un altre dels accessos, un altre d'aquests accessos en forma de diamant, que hauran d'anar construint un cop tinguem acabada tota l'estructura que falta per fer a la part de la carretera de maternitat. Veiem encara com hi ha moltes escales acumulades. De fet, crec que n'hi ha més encara. O sigui, vam dir que seria un indicador prou substancial quan anessin reduint-se el número d'escales que tenim a la zona superior del pàrquing, perquè vol dir que l'estarien col·locant els nuclis de mobilitat, com podria ser aquest intermig que encara no hi ha col·locat pràcticament cap de les escales, diria. No. Sí, bueno, algunes sí que ja estan col·locades, menteixo, tenim per aquí, en alguns punts ja tenim algunes de col·locades, però el que està clar que tenim col·locat és en aquest punt, del qual tenim tota aquesta multitud d'escales en aquest nucli de mobilitat. Doncs totes aquestes també han de començar a espavilar i han d'anar col·locant-se a lloc, perquè sistema dia 20, res, si aquí s'han de jugar partits de prova d'aquí un mes, cal afanyar-se. Tot i així, un cop comencem a col·locar aquestes escales, com podem veure, si no trien omplir tota aquesta zona amb gaires coses més, tot això ja ho tindrem bastant buit i podran començar també a habilitar-ho, tal com després repassarem per la zona de Gold Sud, com estan habilitant tota la part dels accessos i, de fet, ja començant també. També la base de la grua. Bona base que li han muntat aquí amb aquests panells, Han fet com una cabana. Molt bona base. Anem a veure el diamant que tenim aquí a Travessera de les Corts. Que no és la Travessera de los Corazones, com a vegades m'actualitza el traductor, sinó que és l'Avenida de les Cortes. Doncs mireu ja quina imatge, quina ombreta tenen ara mateix per resguardar-se tots els treballadors sota d'aquest accés tant al pàrquing com a l'interior de l'estadi. Mireu quina línia perfecta, preciosa, quina barbaritat d'obra d'enginyeria i d'arquitectura. Mireu quin acabat, quin acabat. Tota la línia dels sostres, que és una preciositat. És una preciositat molt i molt ben parida. Encara recordo quan teníem col·locat per aquí totes les armadures, que unes feien més comba que les altres, que unes giraven cap on no tocava. Això ha quedat preciós. O sigui, potser en alguns moments alguns veiem que van lents, altres que estan descansant, però deu ser perquè el treball cognitiu i físic que han de fer per fer aquestes estructures tan ben parides deu cremar. Doncs aquí els tenim retirant encara els panells d'encofrat de la zona inferior, d'acord, de la construcció. A poc es van retirant, la veritat és que pesen una barbaritat i s'han d'anar traient molt a poc.
ja vam veure la setmana passada com en retiraven un d'aquests. I ara anem a la zona interior, a aquesta part, aquesta zona dels accessos, on ja han realitzat els tractaments superficials. A la zona inferior ja han realitzat els tractaments superficials d'impermeabilització. No sé si encara han de fer algun tractament extra provisional, però aquesta zona interior ja l'han feta. Aquesta part de fora encara queda, justament on acaba la línia curva que separa l'estructura nova de la zona peatonal, per dir-ho d'alguna manera, on ja no tenim cap dels pilars. Doncs la zona interior sí que ja li han realitzat els tractaments, tal com estan realitzant en aquesta part d'aquí. Aquí tenim com l'han repassat, com li han llançat aigua per assegurar-se que aquí no filtra res i queda tot perfectament. I veiem com aquesta zona d'aquí fins i tot ja la tenim pintada. Veiem la diferència, d'acord? A la zona de l'arbre està més marronosa i pràcticament on acaba, de les últimes fulles de l'arbre, comença aquesta línia grisa on podem distingir perfectament una zona de l'altra. La veritat és que s'han fotut molta canya. Diria que justament aquesta zona és la primera que es junta amb la zona interior i la zona exterior per on podrem passejar un cop anem a accedir a l'interior de l'estadi. Mireu, de fet, continua també cap a la zona de tribuna. Veiem com aquí sí que veiem clarament la diferència de colors. Estan recollint-se la manguera, portant-la cap a la part de tribuna. A veure què tal ho tenim la setmana vinent, a veure també si veiem com acaben de col·locar les escales en aquest nucli de mobilitat. Aquí les tenim, aquí les veiem molt millor col·locades, ja fent la meitat pràcticament, però en el de l'esquerra diria que encara no hi han col·locat cap de les escales. Estructuralment, per la zona inferior, ja veieu com anem, avancem molt i molt bé. De fet, a part de tots aquests dipòsits per realitzar els tractaments superficials, també tenim totes aquestes fitxes de dominó aquí preparades ja, també. No sé per què, jo crec, deixeu comentaris el que penseu, però jo diria que són per quan estrenem l'estadi, per quan habilitem l'entrada. Òbviament, hi haurà algunes zones que encara no s'hi podran accedir i per no haver d'habilitar tots els punts de l'esplanada, col·locaran aquestes pilones per, no sé, guiar la gent. Si no, no sé per què, perquè al final pilones de protecció a l'interior d'una obra, si no hi ha risc de que un vehicle caigui. O sigui, havíem vist com n'utilitzaven bastant d'aquests, de fet, diria que encara en tenen col·locat en algun, a la zona del pàrquing. Veiem aquests d'aquí, d'acord? O sigui, quan hi ha un gran desnivell, quan estàs fent un forat i no vols que un vehicle o, fins i tot un treballador no s'acosti prou a la cantonada com perquè pugui relliscar i tinguem un accident, veiem que són col·locats en aquestes situacions. Per això, tenir tants d'aquests amuntegats a la zona del córner de gol sud amb lateral, és que en tenim un munt. O sigui, aquí en tenim més, aquí en tenim uns quants més, i aquí en tenim doncs, els restants, i de fet aquí darrere encara n'hi ha més. Els tenim per tot arreu. Sí que és veritat que segurament, quan comencem també a habilitar l'estadi, aquesta zona superior dels diamants la utilitzarem de magatzem. Crec que aquí dalt sí que començaran a col·locar tot tipus de material i potser les pilones aquestes també són per crear un perímetre al voltant d'aquests diamants, d'aquests accessos que segurament encara no estaran habilitats, no ens hi podrem acostar, perquè l'obra no estarà acabada, bàsicament, tan simple com això. Doncs bé, veiem com aquí continuen donant-li canya, allà estan fent també aquest tractament. Hòstia, aquest zoom no li agrada el sol, tu. Doncs allà també veiem com estan fent aquest segon tractament, que sembla que sigui una espècie de zebra, que veiem unes línies intermitges. Això sí, també m'ho podeu deixar als comentaris, què és aquesta execució, perquè veiem com aquest plàstic, no? Ben bé, però no sé el que és, no sé si aquestes línies és de
un pes que se li posa a sobre perquè es quedi com aïllat amb aquesta espècie de plàstic o de tela. La veritat és que no sé ben bé per què fan aquesta execució, sí que és veritat que l'han fet pràcticament a tota l'àrea on han realitzat aquest tractament. I llavors, doncs, l'ho dit, si m'ho podeu indicar, 1000 vegades agraït a tots els que deixeu comentaris. I continuem amb l'estructura, a part de, això ho passem ràpid, veieu, mira, això ja ho estan utilitzant de magatzem, tant com comentàvem, i per aquesta zona d'aquí tenim moltes bigues diagonals preparades perquè li estan donant molta canya a l'estructura, una de les parts més endarrerides, i començarem a repassar-la per aquesta part del Gold Sud, on tenim aquesta plataforma lavadora, que jo cada cop que veig... Aquí tenim la plataforma lavadora amb el treballador pujant-se a un pot per anar realitzant... Perquè imagineu-vos lo fotut, o sigui, jo penso que és més complicat anar movent el maquinoide aquest correctament per poder anar aixecant la plataforma lavadora per entremig de totes aquestes bigues, acabar-la traient per aquí i pujar-se fins aquí, o sigui, per trenar-la deu ser bastant... Jo crec que es passen més estona per aconseguir encaixar enmig de les bigues que en fer l'operació que després han de fer. Però bé, aquí els tenim com anem creixent també a aquesta zona, com anem fixant les encavallades. Durant aquesta setmana n'han col·locat unes quantes més. La velocitat que estem agafant en aquest nivell és molt alt. Després també repassarem per la zona del Gold Nord el tema encavallades. Per la zona intermitja on tenim aquesta plataforma lavadora, aquí no tinc gaire moviment. Anem a repassar primer la zona intermitja, si la traiem de sobre. Aquí ja tenim com comencen a col·locar armadures, d'acord? Es va fent més densa, tota aquesta zona ja la tenim repassada i veiem com van treballant amb les armadures. I aquí també, aquí ja tenim els panells d'encofrat, com estan col·locant aquests panells d'encofrat a les zones intermitges. Deuen pesar bastant més que els altres, òbviament, perquè n'hi ha molta fusta tupida per aguantar la pressió. I estan fent, no? Estan fent aquestes activitats. Aquí també tenen col·locada unes bastides per accedir a la zona intermitja, a la zona... És com si aquesta d'aquí avall, en el seu moment li dèiem la 0,5, aquesta és la 1, perquè és la primera anella VIP, doncs aquí tenen aquesta plataforma, d'acord, aquestes bastides per accedir realment a la zona VIP de les empreses. Aquesta seria la primera anella VIP, seria la segona anella VIP on estan col·locant aquesta estructura col·laborant metàl·lica que després formigonaran i ho deixarem tot enllestit. Doncs aquí ho tenim, que tenim com estan ja donant-li canya a aquesta estructura. De fet, aquí no sé si ja... Aquesta zona d'aquí no sé si amb l'enformigonada ja, perquè veiem com han col·locat tots els taulons, o taulells, o taulins, o com els hi vulgueu dir, a la zona lateral, per la part exterior. I de fet, cap a la zona central, que ja sempre van més espavilats que ningú, ja veiem com ja les tenen enllestides, com tenim plataformes, pilars, que van de la 1 a la 1 i mig. bastant enllestits. Així que anem creixent cap a la zona de Gold Sud amb aquestes execucions i dia ho tenim més enllestit. També serà important enllestir, no? Tota aquesta zona superior. De fet, avui tenim formigonant una d'aquestes zones baixes de la tercera graderia, la tenim formigonant i serà una de les zones claus per tenir-la enllestida. També un cop tornem a l'estadi, perquè encara que no ho sembli, un cop estigui enllestida es podrà emmagatzemar també bastant material. Serà una de les zones que quedarà més elevada, podrem anar guardant cosetes. De fet, tota aquesta zona d'aquí ja la tenim formigonada, la zona d'abans d'aquí també la tenim formigonada i la zona on estan formigonada diria que estan formigonant només la meitat, d'acord? Només un formatget.
encara que ho tenen preparat, però veieu, diria que és justament la zona on estan aquests treballadors. Estan realitzant la formigonació. I allà veiem uns quants donant-li canyeta i no ens podem deixar tampoc els nostres amigos que porten jugant a l'Uno tota l'estona, Aquests d'aquí porten aquí seguts. Però bé, home, bé, s'ha de descansar allà una estoneta quan la grua no està per tu i no t'està portant panells de formigó. Doncs res, a patar la xerrada, tu, que baixar i tornar a pujar realment és una estoneta. I ja veiem també com tenim aquesta zona molt i molt avançada, com pràcticament l'estructura per aquí, per la zona del lateral, amb gol sud, ja té un altre aspecte. Mireu, ja ens hem cansat d'escombrar també. Allà tenim el bufador professional. Au. Això és el que després ve aquí al meu balcó i m'omple les plantes de merda, senyor. Agafi una aspiradora. Però bé, home, bé. Sort que bufa prou. Encara estem prou elevats, però els meus veïns dels pisos de sota sí que pateixen també. Pateixen bastant. Doncs bé, després de veure tota aquesta part de l'estructura, anem a donar una repassada per la part superior i ja ens anem a veure com en rep el carrer avui, d'acord? Mireu, entre l'estructura, anem a repassar tota aquella zona de la primera graderia de VIP, plena de gent. Veiem com ja han anat col·locant també totes les bancades on estaran els seients VIP, de la primera graderia, aquí per sobre d'on col·locaran els mitjans de comunicació i com ja tenen bastant ben enllestida aquella zona d'aquí. De fet, ara que m'estic fixant a través d'aquestes encavallades, veiem també com estan col·locant aquestes plataformes, aquesta estructura col·laborant metàl·lica també per la zona central de tribuna, així que aquella zona també l'estem avançant una miqueta, encara queda molt, òbviament, o sigui, és la zona mitja, però si us hi fixeu, aquí estem així també. O sigui, és la que correspondria a aquesta part d'aquí. Allà van més lents, sí, però també han arribat més tard. I estructuralment, el que està més amunt, mira, doncs anem a repassar. Això d'aquí és nou, tot això és nou d'aquesta setmana, molt maco. A la zona del córner de tribuna hem col·locat unes quantes... O sigui, hem col·locat aquest pilar i aquesta encavallada. Això també és nou, encara hi estan treballant amb la zona de les unions i, ojo, peligro, aquí veiem com estan col·locant una de les encavallades a la part de gol nord amb lateral. De fet, han col·locat aquell pilar i en res ja veurem com ho tenim ben col·locat, enllestit. De fet, tenim una de les plataformes elevadores allà preparada per rebre l'estructura. Després, quan anem a donar la volteta, segur que la podem veure de ben a prop com continuen fixant-la. Doncs ja ho tindríem, com sempre. Ara anem cap al carrer. Deixeu-me qualsevol comentari. Bueno, espera, anem a repassar també per l'interior. A les escales continuen fent-li cosetes. A veure, per aquí. Veieu com estan col·locant aquestes parts blaves de les escales a poc. No han canviat gaire, així que encara els haurem de donar una mica de peixet perquè continuïn col·locant. Doncs ara sí, qualsevol cosa que heu trobat a faltar la podeu deixar als comentaris, qualsevol idea, qualsevol coseta. Home, ja està, va, anem cap al carrer, som-hi! Doncs aquí estem, ja hem baixat i amb les presses m'he deixat la gorra. I a sobre avui fa vent. Així que a veure com acabem. Però bé, sobreviurem. Que avui estem aquí també començarem donant un cop d'ull, no? Com va en l'interior d'aquestes instal·lacions. La veritat és que és de les parts que és menys rellevant per poder tornar a jugar, però sí que està bé anar veient. Dóna la sensació que aquest mur també, aquesta estructura, porta molt temps per aquí, no? Veiem com a l'interior, com a mínim tot el sostre va quedant ja ben distribuït. Van realitzant totes les instal·lacions pertinents.
I avui mira que he baixat amb pressa, però no calia, perquè... Bueno, igual sí, Ara que he mirat l'hora, sempre que crec que vaig massa sobrat. Però ja veieu com tenen habilitat tota aquesta zona d'aquí. Bueno, ja venen a fer-me fora, també. Ve molt convençut. Així que anirem a gravar per la zona frontal de la porta d'aquell accés, a veure què trobem. Fet, aquí ens parem, que aquí no ens poden dir res. Aquí mireu, mireu com estan realitzant les instal·lacions de tota la zona interior, com tenen col·locades totes les tuberies, també tenim aquella llum, que la freqüència de vídeo quasi... Bueno, per això veiem com va parpadejant i van realitzant tota la instal·lació interior. Ara anirem a treure el cap per aquella zona d'allà, a veure què veiem. Ara que sí que ja hem passat aquesta zona de la porta, mireu com tenen habilitat tot aquest accés ja, Una passada, tota la part de la grua. Ara m'estan molestant un altre cop. Hola, ¿no me escucha? Bé, ja li hem deixat clar que sí que podíem gravar i acabem agafant unes imatges d'aquesta zona d'aquí, d'acord? Mireu com tenen ja acabat tota la part de l'esquerra. Dintre de poc, no crec que triguem gaire a veure com comencen a llançar formigó de neteja també per tota la zona, no? Per tota aquesta part d'aquesta esplanada, i anirem veient com van juntant amb l'estructura. Anem tirant cap a tribuna, que encara ens quedarem sense temps per veure-ho des de l'interior. I bé, avui ha tocat increpada sèrie, Mare meva, tio, sempre igual, sempre igual. Jo entenc que la gent faci la seva feina, però és aquesta actitud a vegades que tenen, no sé per què, alguns agents de seguretat o... No sé, que es creuen com els amos del lloc, saps? O sigui, et venen i et diuen no pots fer això perquè a mi no em surt de la polla. I tu, tio, és que... De què vas? O sigui, m'ha estat donant la tabarra, posant-se xula, a més, dient que no podia gravar, dient que no sé què... A veure... Prou, saps? O sigui, no ho entenc. Ja et dic, jo entenc que estiguin fent la seva feina, però ha sigut tan fàcil, després d'estar-me donant pel cul durant 5 minuts, de que no podia gravar, de que si aixecava el pal me'l treia, de que no sé què, no sé quantos, agafar-se el walkie, trucar al seu jefe i dir-li escolta, tinc un pau aquí amb un pal, no sé què vol gravar a l'interior. Ho pot fer? I el tio li diu, si no creu el pal a l'interior, sí. I ja està! I m'ha dit, vale, doncs ja ho pots fer. Tio, en sèrio no pots consultar abans? O sigui, si estàs fent una feina de seguretat, que et dediques a fer alguna cosa, cal que vinguis amb aquesta actitud xulesca. Que ja sabeu què passa això i que venim a gravar. Bueno, en fi. Està sent un bon dia avui també. I sense la gorra. Va, continuem cap a la part de tribuna. Estem arribant aquests diamants que ja han retirat l'estructura. Bé, parem primer aquí al pont per donar una ullada, encara que ens acostarem un pèl més. Avui sí que anirem a la cantonadeta, encara que estigui aixecant-se molta pols i ens la mengem tota de cara. Irem allà i veurem ara què es veu. Mireu com va creixent l'estructura a poc, com amb aquesta grua més petitona van col·locant totes les bigues que encara queda, mireu. Estructuralment això està superbuit, o sigui, gires aquí a l'esquerra, veus tot l'utopit que està a aquesta zona de l'estructura i aquí encara veiem que li queda una mica de gas. Així que ens acostarem, veurem des d'aquella cantonada i ja veieu els interiors, de tota aquesta zona del sostre. És que és una passada, arquitectònicament és preciós. La feina minuciosa que hi ha de col·locar panell per deixar-ho tot anivellat, és una passada. Jo quan a vegades penjo un quadre i ja m'equivoco al posar el segon forat. Doncs va, acostem-nos-hi. Molt bé, doncs ja estem traient el cap per aquesta cantonadeta. Anirem ràpid perquè m'estic torrant a la planxa. Però ni que sigui una petita passada perquè veieu, no? Perquè veieu com estan quedant aquests diamants, tota la part de l'estructura, tota la zona interior, des d'un pèl més a prop, no? La veritat és que els acabats són molt xulos i des d'aquí també podem apreciar també la zona del diamant,
d'accés que no serà a la botiga, aquest acabem de repassar la botiga, i podem veure com han anat traient tot el material de l'interior, tot el material que estava sostenint l'estructura per fer el sostre. Doncs bé, va, anem a l'interior del mirador, que ens estem fregint. I ara sí, arribem a dins, aquí estem fresquets, amb una nova càmera. Feia temps que no veiem aquesta càmera. Aquí tenim els seients. Veiem que el formatget de la dreta i el formatget de l'esquerra encara queden alguns seients per col·locar, i agraïm que posin aquesta càmera. La veritat és que feia molt temps que no veiem les imatges d'aquí dalt, veiem les imatges que estan més avall al cantó del camp, o des d'altres punts de vista, o directament no funcionava. Estan col·locant ja pràcticament totes les encavallades per la zona de Gol Sud. Llavors ens trobàvem que no funcionava gairebé aquesta zona de la càmera, i és una pena. És una pena perquè poder veure l'interior, com van col·locant tots els panells de formigó. Doncs la veritat és que és un gran detall. I la veritat és que, per exemple, mira, aquí tenim aquests panells de formigó que estan acabant de col·locar, després a veure si podem saber. Però no, això està parat, Això està parat. No, crec que aquí estan parats els... Bueno, està espatllada la càmera aquesta. Molt bé, doncs no sabem de quan són les imatges, però bueno, algun dia funcionarà. Bé, anem cap a fora, anem mirant a veure què veiem a la zona exterior. Aquí tenim el veterano controlador de grues, amb tots els parxes a la part del cap. Aquest sí que controla de l'assumpte. I aquí el tenim esperant els ganxos. Probablement estava parlant amb el conductor de la grua, d'acord? Tenen sempre un avall i un a dalt comunicat amb els walkies, que li va dient exactament on ha deixat les coses, i bueno, al final són els seus ulls també a la zona del terra, perquè a vegades des de la part aèria no es veu exactament on van a parar les càrregues. I ja veieu com van col·locant algunes cosetes extres a aquesta baixadeta que habilita perquè tothom pugui accedir a la tenda des de baix. Aquí també tenim uns cubs pintats. És estrany perquè ja estan pintats, o sigui, acostumen a pintar-los quan estan col·locats a lloc i sembla que faltin per col·locar. I a poc van rehabilitant també les zones interiors. Aquest mur pràcticament està fet, veiem com va creixent i a poc va cobrint tota l'alçada que ha d'acabar tenint, igual que el mur de l'altra banda, que també ha d'acabar tenint més o menys la mateixa alçada, diria que han de ser simètrics. I aquí tenim més plataformes elevadores avançant l'estructura. Veiem que a l'esquerra havien col·locat algunes xarxes per anar col·locant també panells de formigó. I ja veiem també tota aquesta zona despullada que està encara. O sigui, hi ha material, han anat col·locant tota la zona superior de la tercera graderia, però si us hi fixeu, a la zona intermitja encara queda molt per col·locar. I de fet aquí és just el que comentàvem abans, on estan aixecant aquest mur, d'acord? Aquest mur que justament quedarà simètric a l'altra banda del centre de tribuna. La zona inferior, aquí veiem com havien col·locat uns vidres i ara també tenen col·locades ja algunes columnes, han col·locat algunes estructures més, alguns pilars, no columnes, han anat col·locant estructures i també les escales ja fa temps que els han passat el tractament impermeable i continuen pintant algunes zones interiors i també aixecant altres separadors de l'estadi. La veritat és que hi ha alguns punts que van bastant ràpid i altres que, bueno, potser no li dediquem tant de temps. Però la veritat és que els interiors, mira, ja veiem, des de la imatge no es veu prou bé, però en persona sí que es veu que estan fent bons acabats als interiors. I bé, ara anem aquí a la dreta, mireu quina sorpresa, estan llançant el formigó i justament, hòstia, jo no sé si fan també justament aquesta execució a la zona on estava veient de Gol Sud, a veure si algú de vosaltres em pot il·luminar i m'ho deixa als comentaris, però jo juraria que no. Saps? O sigui, tenen fet aquesta plàstic amb aquestes tires, però diria que no són exactament així les execucions d'anar col·locant formigó, sinó que simplement li fan com un tractament impermeable per sobre, després ho retiren i li passen també l'helicòpter aquest, però no li fan, o sigui, no ho formigonen. No és com que facin el tractament impermeable, després li col·loquin a sobre tota aquesta tela plasticosa i després li col·loquin el formigó.
Com sempre, si sabeu més noms o com es fa aquesta execució i tal, sisplau, deixeu-la comentaris, així aprenem tots juntets, i aquest mireu com mou. Jo pensava al principi que tenia l'arnès connectat a la màquina i quasi tenia les mans només per triar la potència, com si fos una moto. Però no, l'està movent amb les mans, encara que la veritat és que té un ritme molt caribenyo. Llavors, poqueta coseta més. Ja veieu com està la zona tribuna, la veritat és que estarà molt canviada la setmana que ve i va, som-hi, cap a fora! Bueno, un any després, un any i mig, 2 anys després de començar les obres, us han posat un fotocol aquí maco, Si voleu venir a fer-vos una bona fotografia, ja podeu. Mireu, encara queden aquests panells, els han deixat així perquè vingueu a fer-vos la imatge. Aquest el podríem treure, però, bueno, cap problema. Estem aquí a la muntanyeta dels Pixats, hem sortit aquí fora. I mireu quina rapada li han fet, Mare de Déu. Nota que ve l'estiu, que fa calor i toca rapar-se. I aquí s'ho han pres a consciència, Mare meva, molt millor també per això, per caminar i no t'entri tota la merda a les bambes ara que és estiu i no portem pantalons llargs. Però bé, anem a veure les novetats i després intentarem buscar on estava la càmera interior que no funcionava. Mireu, ara estan passejant una Skyra, l'estan passejant per aquí. No sé si l'han intentat col·locar puesto. Si ho han intentat per aquesta zona d'aquí, crec que no, perquè no hi ha cap plataforma elevadora preparada, però l'estan dipositant aquí baix. Sembla que tenen també altres cosetes preparades. Doncs res, el dipositaran aquí i a l'espera que el pugin. Tota aquesta zona ja està bastant igual des de que van formigonar les escales. Allà veiem totes aquestes bobines. Semblen que siguin bobines de... no sé si són mangueres o són tubs, clar, probablement són tubs d'instal·lació. Sí, té tot el sentit del món, la veritat. Llavors tenim tots aquests tubs aquí, un bon grapat de bobines. I allà a l'interior està bé, perquè t'hi vas fixant i veus gent que va fent cosetes. Com sempre, si teniu l'oportunitat... Si teniu l'oportunitat de passar-vos per aquí, que hi ha uns treballadors que la van ara. Si teniu l'oportunitat de passar per aquí, val la pena, perquè sempre trobeu gent... Aquests d'aquí no sé què estan fent, no van vestits gaire de treballadors. Estan aquí a la cantonadeta i encara no han retirat tota aquesta zona de panells que tenim col·locats en el Barça Cafè. Doncs aquí els tenim, encara no els han retirat. Aquesta zona ja la tenim bastant feta des de fa dies. Sí, és veritat que tenim aquest pilar també aquí al mig, sense saber ben bé què hi fa. I tots aquests farrallots que sobresurten encara cap a la zona vertical ens fa pensar que encara queda mur per aixecar per aquí. De fet, tenim tota aquesta zona d'armadura vista, que òbviament això encara s'ha d'aixecar i de fet tot aquí encara queda molta estructura. Ja veieu quina de farrallots tenim per tot arreu, encara queda molta estructura per fer. Així que a veure com va evolucionant. Sí que és veritat que a mesura que s'acosti l'estiu, la veritat és que treballar a ple sol és una brutalitat. Per això dubtàvem tant dels timings, perquè realment ara treballar per aquí fora es fa feixuc. Però esperem que ho puguin aconseguir. També anem a veure... Diria que la càmera, que no funciona, que està mirant a l'interior, l'han hagut de col·locar per aquí, no? Jo crec que és aquest pepino d'aquí, Jo crec que és aquest pepino d'aquí perquè està just a l'alçada. Després, quan ens acostem per la zona de darrere de la grua, mirarem si casa amb la part del segon mirador. A veure si veiem aquests panells de formigó que havien ja mig col·locat malament per la zona inferior a la tercera graderia. Veiem si quadra, però diria que la càmera que òbviament no funciona és el papinaco aquest que té sobresortint la grua per la part de davant, o si no a la part superior, allà també en tenim una. Si no és una és l'altra, jo igual em decanto ara més per la de dalt, canvio d'opinió. Jo crec que és aquell... Jo crec que allò d'allà deu valer com 3.000 euros. Deu valer més que tota la instal·lació que tinc muntada jo de directe. Però bé. Molt bé. Com a mínim, alguna d'imatges s'agraeixen. Encara que vagi malament, sempre és de valorar.
Llavors anem tirant cap a la part del centre, a veure què veiem, anem acostant-nos-hi també justament a l'estructura que hem dit que han retirat totes les bastides. Som-hi! Bueno, aquí hi ha més moviment que un formiguer, Veiem el camió. Aquí tenim tot el formigó, com el llencen aquesta bomba i el pugen a la part interior. Després veurem si aquesta trompa la porten a un pilar, a la 1,5, o per aquesta zona d'aquí. És que tot el lateral ja està formigonat, o sigui, tota aquesta zona està formigonada, deuen estar formigonant alguna part interior, alguna zona de l'estructura. Ho mirarem, ara li donem un cop d'ull, a veure amb aquesta trompa. I mireu també, des d'aquí ens permet veure com van aixecant, justament això ho comentàvem des del balcó, mireu com va creixent aquell accés també, aquella zona del diamant, la quantitat de gent que hi tenim treballant per fer créixer l'estructura. I a la que acabin tota aquella zona del pàrquing serà preciós de veure com comença també a aixecar-se tot aquell grapat de pilars. A poc ho anirem veient, que va, anem movent-nos-hi més cap a l'esquerra per donar-hi cop d'ull. I ara primer fem una paradeta a un dels nostres punts preferits del Gol Nord, on tenim una d'aquestes juntes de dilatació que anirem seguint setmana rere setmana com va avançant també aquesta execució. Veiem com no ha canviat gaire, sí que hi han anat col·locant alguns taulells, però crec que no... No sé si ho han formigonat o no, està molt maco. Ja veurem si ho han tret la setmana vinent, a veure com queda tota aquesta zona ajuntada. Però és probable, És probable que ja la tinguin formigonada. Sí que és veritat que anem pujant a l'estructura, veiem aquesta unió preparada per moure's. A la zona anterior també veiem aquelles dues bigues sobreposades. Arribem a la junta i veiem com el formigó té una petita separació. I a mesura que anem pujant, veiem com tota l'estructura respecte a aquesta part mòbil per tenir totalment ben repartida l'estructura i evitar que col·lapsi amb dilatacions. Va, anem movent-nos cap a la zona del lateral, que per aquí jo crec que ja ho hem repassat tot. Anem-nos-hi un pèl per aquí a les trinxeres. I mireu, tota la part de l'estructura. Que maca que queda un cop li treus. Tota la zona inferior. La veritat és que està canviant bastant. Els nuclis de mobilitat, falten moltes escales per col·locar i anem a tirar altre cop enrere a veure si veiem on va aquell tub de formigó. No, no som capaços de divisar-ho, no sé on va, així que us llegeixo. Feu apostes, a veure si algú de vosaltres sap on va la formigonamenta aquesta d'aquí. Jo no sé si és cosa meva, però crec que han retirat gran part de tota la mobilització de contenidors que tenien per aquesta zona d'aquí i mireu quines vistes més precioses tenim ara des de la muntanyeta. La veritat és que és una estampa bastant preciosa i des de la qual podem veure aquesta construcció, tota aquesta encoframenta que han fet a les parts circundants d'aquest nou diamant d'accés a la zona del pàrquing. Ara també estan jugant amb aquest contenidor. A veure qui el col·loca millor. No sé on va, però porta donant voltes per aquí una bona estona. I també em té molt boig el tema de les bases. El tema aquesta de les bases, de les grues, dels panells aquest que han anat col·locant. Així que va, anem a acostar-nos-hi més. I ara comencem el tram aquest que anem cap a la zona del lateral, el tram de reflexions. I avui volia comentar-vos el tema també de creadors de contingut en català. Sobretot volia entrar dintre del tema del contingut de català mainstream, no? Perquè també la majoria de contingut que veiem a les xarxes, tot el que s'està promovent també pels canals oficials, per TV3 i tal, ostres, a mi també a vegades em fa molt cansat. I avui, per exemple,
sigui, hi ha gent que té molta qualitat i ho fa molt bé, Les coses on siguin. Però sí que és veritat que es fa molt cansat i a vegades et dona la sensació que es creen moltes coses per anar com sense mamada contínua, no? És com tota l'estona, uns entre altres. Per exemple, avui hi ha uns premis, avui el divendres, dia 20, estan fent uns premis, no sé, crec que són els premis Crit o no sé què, que jo m'he assabentat de l'existència d'aquests premis. Clar, em passa un col·lega i em diu, tio, mira això, i em poso, i llegeixo avui i posa gala de creadors de contingut en català. I jo, molt bé, que ja et dic, que jo entenc que, bueno, no sé, puc tenir la gent que em seguiu, esteu allà, jo us estimo moltíssim, però igual no sou prou valorats perquè a mi tampoc m'avisin ni res. Jo ho he flipat bastant. O sigui, després li donaré un cop d'ull, però et sobta, hòstia, amb els perfils, amb el gran suport que em doneu, amb els perfils, amb les visualitzacions que tinc, que encara hi hagin com premis o com cosetes, i no ho sé. No sé què opineu de vosaltres, si esteu a Catalunya, si seguiu creadors de contingut, però això em dóna la sensació que tots els creadors de contingut que últimament surten per totes les xarxes públiques, per dir-ho d'alguna manera, tenen com un perfil bastant igual. Però bé, esperem que tot es vagi agafant també altres sensibilitats, altres perfils, altra gent, o com a mínim els que creem el contingut o que som creadors de contingut amb cert suport, i gràcies a tots i totes vosaltres, doncs, com a mínim no ens haguem d'assabentar de les coses per col·legues que ens les passen, no? És molt, sobta. Però bé, vinga, va, anem a treure el cap pel lateral. Digueu-me què opineu, deixeu-me els comentaris, i si teniu algun creador de contingut que creieu que val la pena i creador de contingut en català que estigui bé, deixeu-me'l també perquè el revisaré. La veritat és que val molt la pena que ens donem suport entre nosaltres i que continuem creant contingut. Va, anem a treure el cap pel lateral. Us d'enraonar, tu, i m'he passat. Però aquesta zona d'aquí, no sé si la podeu veure, però és un dels punts on ja tenim un bon foradot fet, Òbviament no estic veient absolutament res del mòbil, però ja queda menys tota la zona escarbada perquè acabin de col·locar tot el formigó de neteja i arribem, sí, aquí a la zona del Gol Nord per acabar de veure el color terra aquest i veure només formigó i pujar aquestes dues plantes i poder tenir els accessos com Déu mana per tornar a l'estadi. Va, continuem ara sí, anem a treure el cap per una part més central. Aquí estem traient el cap, ara sí. Per anar veient, tenim just el sol de cara. Però anirem fent la passejadeta i veurem com ha avançat, Quin foradot, com ja ho tenim. La majoria amb formigó de neteja, amb ferralla col·locada. Alguns punts més avançats que d'altres, tal com comentàvem des del balcó. I amb totes aquestes escales, descansant a sobre dels accessos a l'interior de l'estadi. Va, començarem a caminar i a veure quan creieu que tindrem tot això aixecat. També veiem totes les feines que han estat fent per l'interior del pàrquing, algunes parets que han anat aixecant, alguns separadors i d'altres que estan utilitzant també per anar guardant material, tot el material que hem anat llogant per fer l'obra i també molt que encara haurem d'anar col·locant depenent de les operacions que hem d'anar realitzant. I també l'estructura, com ha crescut ja, com tenim els nuclis que just comentàvem, els nuclis d'accés, totes aquestes escales que encara queden per col·locar, que a poc anirem veient com queda perfectament integrat amb l'estructura. Ara anem arribant a la porta, farem el saltet corresponent
i continuarem gravant des de l'altra banda, fent aquest passeig pel lateral, que és xulo de veure. La veritat és que ja tinc unes ganes. O sigui, el primer dia que pugui fer aquest passeig sense les valles i aixecant el pal, com porto fent des de fa un any i pico, serà espectacular. Som-hi! Vale, ara hem saltat, mirem que estiguem gravant perfectament i comencem el caminat un altre cop, Mare meva, quin tram ja tenim fet. Tota aquesta zona d'aquí que ja pràcticament la tenim formigonant, com van aixecant també els murs en aquesta part de l'estructura. La veritat és que és molt emocionant veure la progressió de tota aquesta zona del pàrquing. I hi ha canvis a diari, És espectacular quan van col·locant la ferralla, la van col·locant vareta a vareta, però hi ha una setmana et despistes i t'han col·locat una estructura més. I a veure si li donen canya a l'estructura. La veritat és que estaria molt bé poder començar a jugar ni que sigui al setembre. Però la veritat és que venint a l'època que ve, que hi haurà també vacances pel mig de certa gent de l'interior, com a mínim la gent que fa avançar, o sigui, no la gent que treballa, òbviament, a l'estructura, però sí tota la gent que mou, que remena les cireres, la gent que remena les cireres sí que tindrà vacances. I ara sí que arribem a aquesta cantonadeta, donem un cop d'ull des d'aquí dalt, que maca que tenen l'estructura. Espectacular. Com va creixent dia a dia. Som-hi! Fins aquí Camp Nouers, una setmana més, moltíssimes gràcies a tots i totes per estar allà al darrere, donant suport, mirant el vídeo, comentant-me, deixant-me coses als comentaris, donant-me like, compartint el contingut. Com sempre, mil gràcies. Avui m'ho he passat especialment bé, ha sigut una volta especialment xula. Quan puc fer les coses amb calma, la veritat és que és un plaer. I avui divendres tinc un pèl de pressa, un pèl, però no prou pressa com per haver de fer les coses corrents. Així que, com sempre, moltíssimes gràcies per ser-hi. La setmana que ve ens veiem, i si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nouers. Bon cap de setmana i bon pont i bona revetlla de Sant Joan, i no mengeu gaire coca, que porta molt de sucre. I la setmana vinent.